Quan va néixer en Pau, ara fa gairebé dos anys, la gest va apostar per la lactància materna i encara continua amb l'alletament. De fet, afirma que no es va plantejar cap altra opció, ja que té molts beneficis tant per l'infant com per la mare. Amb ell, òbviament, el millor aliment, almenys fins als 6-7 mesos. Uh, confort, eh, tot, tot. Estima, tot. Quan es fa mal, el primer que busques és el pit. I a mi, doncs, una reafirmació de, de l'empoderament aquest matern i, i tot, tot. És que és, és increïble, no?, quan veus que qualsevol cosa se li passa amb el pit i, i com et busca i té moments d'esperança, òbviament, però és increïble, tot. La Gesa es declara gran defensora de la lactància materna i s'ha format fins i tot com a doula. Considera que encara hi ha poca informació sobre els beneficis de l'alletament matern. No considero que la gent estigui ben informada per què no els hi arriba la informació. Molts pediatres encara diuen que a partir dels 4 mesos ja els hi pots donar altres aliments, tot i que la OMS i tothom estigui dient que no. Encara hi ha pediatres també que surten de l'hospital amb una recepteta, els, els pares. La figura de l'assessora de lactància no està gaire... No està gaire no és gaire coneguda i penso que hauria d'haver-hi una, una feina darrere de, de, de conèixer. No sortir amb, amb una recepta de llet, sinó amb un telèfon d'una assessora. I és que també es produeixen moments de crisi en el procés de però es poden resoldre amb un bon assessorament. Un altre dels problemes amb els que topa la lactància materna és la convivència amb el món laboral. És difícil, però es pot. En el meu cas potser no sóc el millor exemple perquè jo em vaig agafar una excedència fins als 10 mesos, per tant, el, en un cas fins als 10 el nen ja, ja menja, però les mares, tinc, conec alguns casos que, que la nena té tres mesos i mig i no tenen altra opció que tornar a treballar i estan allà tant. És molt difícil, és molt dur, se'ls cau la casa al damunt, és molt complicat, però es pot. Però necessites una molt bona informació i, i voluntat de fer-ho, òbviament. A més, també hi ha projectes vinculats amb l'alletament com el banc de llet materna de la que la GES n'és donant. La llet d'aquest banc es destina principalment als nadons prematurs o nounats de baix pes.